jurat del certamen esportista 2010 Trofeu Lluís Francino i Riera ha decidit atorgar el Premi Esportista de l'any 2010 a Xavi Hernández Creus. És un premi especial, perquè és un reconeixement de casa, de la gent que estimes, on has viscut tota la vida, on tens la família, tens els amics, jo visc aquí a Terrassa, i la veritat que és un premi especial perquè és un reconeixement de casa teva i la veritat que em fa moltíssima il·lusió, sí. Li hem fet tots els homenatges, sabeu per què? Perquè és un gran jugador de futbol. Però també, i ho hem dit alguna vegada a l'Ajuntament, perquè també és una persona que ens fa quedar bé, que exerceix de terrassenc, que està orgullós de la seva ciutat i que vagis on vagis del món, la gent coneix Terrassa i la coneix, entre altres coses, sobretot pel Xavi, pel tarannà del Xavi a fora i a dins del camp.